Aquesta és una història del matí. Quan vinc, que surt el sol i em poso aquí, i tot és groc. Llavors reprenc el vol. Que és a les 7 que el món se'n fa consol i veig a sota meu totes les coses. El verd, el riu, les nits encara closes, finestra enllà, darrere algun balcó. La llum que brunz i que és un escalfoc que avança a peu per dintre meu. I avall, un tros enllà, s'hi aixeca aquell cavall, tot blanc i vell, quiet enmig del verd, que el fa més blanc, potser, que el fa més cert, si bufa el vent. Si ve i se m'endú l'aire. I res d'això, llavors, no importa gaire. Hi ha aquella fulla enmig de l'aire que no es veu bé si fuig o espera. I és un enyor i un mig voler. Com una excusa arran de vespre. Com el moment d'abans del son. Com el moment després del son. Aquell moment que res te centra i no diu res ni res respon. I tot es perd, sorolls i coses. Llavors que tot és una calma. Un no quiet i un no més gran. Com una fosca que s'escampa. I res es mou. I no hi ha res. Només les fulles sobre el món. Només un vent que les enlaira i una remor que diu que sóc.